Buda és una paraula de l'idioma sànscrit que significa il·luminat, com alguns dels que apareixen per la televisió, i significa també el conscient, com pocs dels que apareixen per la televisió, però popularment es refereix a Siddhartha Gautama, un mestre religiós d'origen nepalí i fundador espiritual del budisme, o millor dit, del camí del Dharma, al voltant del segle VI abans de Crist. El ben cert del cas és que aquest xicot, que representa amb el cap pelat, viatjava molt. Un bon dia es presentà a Torrent, antic poble de granerers i xocolaters, acompanyat de part de la família per visitar el Museu Comarcal de l'Horta Sud, dirigit per Clara, una dona ben valenta, i d'allí cap a Rafelcofer, un llogaret de la comarca de la Safor, a donar una conferència on explicava que ell no era un déu, sinó tan sols un exemple d'allò que pot fer qualsevol persona. Com encara no estava en les urbanitzacions del Vedat, es dedicà a passejar per les faldes de la Serra Perenxisa. Al principi anava tota la família junta, però una vegada, conegut més o menys del terreny, uns tiraven cap al Mas del Jutge, altres cap al Safranar i uns altres cap a Paiporta. D'entre aquestes persones amb lligams de sang estava Devadatta, el seu cosí, el qual, com en les millors famílies, estava gelós de Siddhartha, disposat a desacreditar-lo i, si era necessari, matar-lo. Un dia, Siddhartha s'endinsà en una zona de relleu molt accidentada a reflexionar i fer posturetes de Tai Chi Chuan. Devadatta li va llançar una pesada roca al seu pas, des de dalt del cim de la Barcella, per a que l'esclafara i acabara la seva vida. Tanmateix, i com ja estava previst, la roca tan sols va caure al costat de Siddhartha, que al notar-la va donar un pas al davant i Devadatta no pogué aconseguir el seu objectiu. No obstant, Siddhartha es va adonar de tot el que va passar. Amb una rapidesa de reflexos va veure el seu cosí dalt del turó, però va romandre impassible, estoic, indiferent, impertorbable, insensible, ferm, impertèrrit, displicent, apàtic i fred. Ja t'agafaré, pensaria. El temps passa volant i l'excursió s'acabava, així que hagueren de plegar per tornar-se'n al Nepal. Aleshores, Siddhartha es trobà per fi amb Devadatta i només el va veure, el va abraçar. Aquest, sorprès i penedit, li preguntà: «No estàs enfadat?» «No, clar que no». «I per què no, si saps el que passa a la muntanya?» «Doncs perquè ni tu eres ja el que llançà la roca, ni jo sóc aquell que estava allí i per poc em mata». Com diu Buda, per aquell que sap veure, tot és transitori, per aquell que sap estimar, tot és perdonable. És a dir, en llenguatge riberenc, allò que passa, passat està, i donem sempre una nova oportunitat a aquells que la necessiten. No podem estar sempre ampliant el currículum de tot allò que ens ha fet cada persona amb qui ens relacionem, tot i que el fet d'intentar matar-nos pot influir. I això també serveix per als nostres alumnes o veïns. No es classifiquem ni perquè siguen fills d'uns o altres, o perquè visquen en algun barri o carrer determinat, ni perquè suspenguen contínuament. Amb el pas dels anys, segurament, ens donaran més d'una sorpresa.